Diumenge passat a les 7 del matí, un nombrós grup d'esquiadors d'alta muntanya es preparaven per a dur a terme la 7ª travessa d'esquí Open Vall Fosca, organitzada pel Club d'Esquí de la Pobla de Segur, a la comarca del Pallars Jussà, al nord de la província de Lleida, i puntuable per a la Copa d'Espanya d'esta modalitat. A les 8 en punt es dona pas a l'espectacular inici de la prova. Bé, una mica exigent, per al meu gust. També hi ha que dir que a mi no m'agraden les coses massa dures. Però bé, la veritat és que està bé, i l'organització, perfecta. Els últims equips a arribar ho feren a més de 7 hores d'haver començat. Amb el lliurament dels premis ja a la Pobla de Segur, es va donar per tancada la 7ª edició d'una de les proves d'esquí de muntanya més tècniques i alpines de la temporada, en què a part de donar trofeus als primers classificats de cada categoria, també es premia al Club Integral de Muntanya de València per la seva nombrosa participació.